Si el món fos Joana Raspall, si el món fos escrit amb llapis, podria esborrar la lletra que vol ferir. Podria esborrar mentides que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandesses de mèrits fals. Però és escrit amb tinta de mal color. El color brut de la guerra i del dolor. Qui voldrà escriure un nou món més lluç i net? Potser que tu i jo ho provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet.